Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que us ensenyaré la recepta de l'Institut Bisbe Sivilla per fer culats. Els ingredients que emprarem són 250 grams de xocolata negra, 250 grams de mantega, 100 grams de farina, 70 grams de sucre, 6 ous, 5 rovells d'ou, una mica més de mantega. Comencem amb l'elaboració. Primer, freguem una mica de mantega a les parets i la base dels motlles que triem. Jo he fet servir diferents motlles perquè volia comprovar quins servien i quins no per poder donar-vos alternatives. Tots els que veieu es poden utilitzar, però cal tenir en compte que el temps de cocció canviarà en funció tant de la mida com del material del motlle. Els motlles per magdalenes de silicona requereixen un menor temps de cocció i les flameres més. El que m'ha donat millor resultat és aquest motlle de silicona. Encenem el forn amb calor dalt i a baix a 200 graus centígrads perquè vagi escalfant. Desfem la xocolata amb la mantega. Recomano fer-ho al bany Maria, així es va controlant millor. Si no ho descuideu i aneu remenant, no se us cremarà ni res. Quan estigui gairebé tot desfet, en retirem del foc, remenem una mica més i quan estigui tot ben homogeni, reservem. En un bol, posem els ous i els rovells d'ous, afegim sucre i barregem. Si teniu extracte de vainilla, també podeu afegir una mitja culleradeta. No cal batre molt, no ha de blanquejar, només quedar ben barrejat. Anem afegint, de mica en mica, la xocolata amb mantega desfetes mentre seguim barrejant amb un remenador. Quan ja sigui tot ben incorporat, hi tamissem la farina i tornem a barrejar. Obtindrem una massa com aquesta. L'aboquem en els motlles i enfornem a 200 graus centígrads amb calor dalt i a baix, durant entre 8 i 12 minuts, depenent de la mida del motlle. Cal parar molta atenció, com sempre. Ho deixem refredar una mica, mentre preparem l'emplatat. I desemmotllem amb molta cura per no cremar-nos i perquè el culant és delicat. El servim mentre encara sigui calent. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig. Bon profit i a reveure!